Hola, sóc la Carlota Juncosa, artista dedicada a fer tallers de meditació i dibuix. Aquest any seré al Barcelona Dibuixa fent un taller a Diàlegs de Dona que té per títol Què tinc dins la cara. Aquest és un taller per a totes les edats que es tracta de fer una aproximació al dibuix d'una manera diferent i es centra en la cara. La cara és el que veiem cada dia i he pensat que seria una bona manera de descobrir quina sorpresa es guarda mitjançant la meditació, tenint una actitud curiosa i una ment oberta. Aquest exercici permet experimentar el dibuix d'una forma més flexible i diferent. Aquesta és la versió del que hi ha avui dins de la meva cara. Si vols saber quines formes i colors s'amaguen dins la teva, vine a meditar amb nosaltres.